I ho saps, et trobem moltíssim a faltar aquí a Singapur. També trobem a faltar el Miquel Àngel, trobem a faltar les Reyes, el Pere. I t'haig de dir una cosa, cada vegada, i no t'exagero, Pedro, cada vegada que passo per Sauber, que entro a dins per demanar-li alguna cosa a la Hayfield, que em trobo algun mecànic, algú, a qui sigui, em diuen com trobem a faltar el Pedro. Dóna-li, si parles amb ell, dóna-li un petó, dóna-li una abraçada. I des d'aquí t'ho transmeto, Pedro, tothom, i t'ho dic en sèrio, eh? I no només la gent de Sauber, molts pilots, i la Fórmula 1 et trobarà a faltar, et troben a faltar i tothom m'envia molt record. El hall de l'hotel i ara ens n'anirem a esmorzar, a dinar, perquè aquí la veritat és que no esmorzem, sinó que el que fem és dinar directament. És una mica estrany despertar-te i ja doncs, menjar-te, per exemple, com està fent el Lluís Paray. El següent àpat serà a les 2 o a les 3 del matí, no? Quan acabem tota la feina, per tant. Bon profit. Laia Ferrer, gambes de por. Esmorzar, gambes de por. Sobre una tempesta tropical. Entrem ja a dins del circuit. Els entrenaments... Stefano, muchas gracias por esta entrevista. Primero de todo, llegamos a Singapur. Quedan 5 carreras, son 5 candidatos al título. La cosa está apretada, ahora ya no se puede fallar. Han pasado cosas entre los dos. Supongo que los dos luchan por lo mismo, por ganar un campeonato. ¿Es difícil como director gestionar estas relaciones? No. Bull, Ferrari o McLaren, ¿crees que van a ir, qué escudería va a ir mejor ahí, ¿vale? Mamma mía. Venga, los rumores que están este fin de semana en el paddock, el primero, se ha hablado mucho de que Massa podría el año que viene. Jaume, yo voy a saber por qué los pilotos aneu tan en bici, porque son gairebé todos los pilotos de la Fórmula 1 que se pasan muchas horas entrenando en bicicleta. La bicicleta és un dels millors entrenaments que hi ha. Pararem a 3 punts, els que creguis tu que són més importants per comentar, d'acord? Perfecte. Som-hi. I és un circuit que hi ha molt poc vent. Hi ha molta humitat i 24 cotxes no fan realment una diferència que es pugui eixugar a la pista. Per tant, si plou aquest cap de setmana, crec que serà de les pitjors curses que hem tingut en pluja. Que aquest és l'antic, perquè aquí al costat, podeu veure, hi ha el nou aleró de McLaren. És completament diferent. Aquesta part d'aquí està tallada. En canvi, l'aleró antic era tot doncs, una sola peça. Qui sap molt bé les evolucions que han portat aquí els McLaren, sobretot amb la part frontal del seu monoplaça i els Ferrari, és el Joan Villa del Prat, que ens ho explica ara mateix.